Col·lectiu obertament, marca no exclusiva. està veient la imatge eh, que és el missatge que llança, es llança des del col·lectiu obertament. Molt bona vesprada. I una imatge que va acompanyada d'un poema molt clar. És el, són les parts davant i darrere de la samarreta del col·lectiu Obertament. Ja veuen, de què anem a parlar avui al magasin de Telesafor? Doncs del col·lectiu Obertament, perquè sí, estan algunes de les persones involucrades, eh, ells són Pau, Salva i Natàlia, algunes de les persones, eh, membres i representants del col·lectiu Obertament, que estan involucrades eh, en una de les peces dels elements més identificatius del col·lectiu Obertament. L'agenda, sí, efectivament, ho han esbrinat, perquè l'agenda ja està preparada. Però parlem de l'agenda que servirà per a parlar de més coses relacionades amb el col·lectiu obertament. Així, en el ho conteneu així, el magasí de Telesafor. L'agenda del col·lectiu obertament arriba un any més, afortunadament, i són moltes les persones que estan esperant aquest moment, perquè ja és tota una obra d'art, podríem dir, d'implicació social amb eh, la del col·lectiu obertament, eh, que ens acompanyen alguns eh, dels seus membres i responsables. Amb nosaltres, eh, Pau López, amiga i terapeuta del col·lectiu Obertament. Pau, un plaer Boret. Hola, molt de gust. Bueno, de nou, tornem a parlar de, de sí, l'agenda sí. del sí. col·lectiu Obertament. sí. sí. No I, més. Pau, més. has vingut acompanyada per Natàlia Planes, que és secretària uh -huh. del col·lectiu Obertament. Natàlia, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, moltes gràcies. I també ens acompanya Salva Manyuls com a vocal de la Junta Directiva del col·lectiu Obertament. Salva, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, Pau, el que dèiem, ja és tota una cita obligada en l'Agenda del Col·lectiu obertament. tota una tradició, suposa que vosaltres sou conscients de l'expectativa que crea l'Agenda. Sí, perquè la tenim nosaltres també preparant-la, no? Comptant un poc en, el, en la sorpresa o, o allò de, en guany de què parlem, no? I crec que la gent l'espera, l'espera perquè, no sé, és una, és una eina molt útil encara, sí. no?, a pesar de la tecnologia i el col·lectiu li posa, vamos, lo de alma, cor i vida sí. a l'agenda. La o mira, això ven i esta emoció. Eh, que és una ferramenta útil, a bueno. més, eh, que li doneu ese toc tan, tan particular i tan, sí. i tan personal. Eh, clar, que siga Salva, que es comenta de què va en l'agenda la, del col·lectiu obertament. Pues, pues volíem celebrar i mostrar els 15 anys que anem a, Compliu, compliu 15 anys. Sí, complim 15 anys i anem, mostrant, anem mostrant a través de, de lo que anem publicant public, public, a, a públic, públic a, a, estem públics en el, en el col·lectiu. En Natàlia i jo i els meus companys, Joan Carles, Josep Carles, eh, Pau III, Ofèlia, i Elma, i Gerard, Gerard i, i, i Pau, i Pau III. Bueno, molta la gent que està treballant en l'agenda, eh, perquè aquesta agenda, eh, Natàlia, Eh, podem dir que té una, el col·lectiu obertament té una presència social eh, molt important i aquesta agenda eh, juga un paper important en aquesta presència i aquesta lluita vostra del col·lectiu. Sí, diguem que amb, amb la gent hem aconseguit eh, arribar, a arribar a la gent, que com comentava Pau, tots els anys, tots els anys la gent està esperant la presentació i, i que ells cal la gent per atindre-la i des d'ahir pues, hem aconseguit arribar a la gent també, dir que estem en jornades i en conferències, tant a València, en Castelló com en Alacant, mm. conferències i també en manifestacions de salut mental, com no. Mm. Eh, I en aquest cas, clar, perquè vosaltres, eh, Salva, tant tu com Natàlia, eh, porteu no, no molt de temps en el col·lectiu, però clar, heu fet l'agenda que de d'aixòs 15 anys perquè vos han, ja vos han posat al dia, no? Sí, hem visionat fotografies des de l'inici i ens han contat de primera mà la història del col·lectiu obertament i també hem treballat en el que és l'agenda la en, una, en una terapeuta que li diuen Ima Hernández, la qual es, van, es va portar a conèixer una, a Carlos Maiques, que és un dibuixant, que a través d'unes línies, el primer dia que es va vindre, es va mostrar, un, es va fer un petit dibuix, el qual pues, es sentirem identificat i aquesta nova tècnica és ajudat molt a, a treballar l'agenda la, la, la quadern i a més pues, les diferents tècniques que hem tingut pues, com és eh, calcar els dibuixos en, en el vidre i diferents tècniques de pintures, el que és també pues, les ceres, com tenen el sens en eh, una identificació de com vas treballant la duresa que té cada llapis, cada cera i sents una, una cosa com va alliberant-te i s'angoixa que tens dins i, i va sentint-te millor. eh, a, Pau, a fer referència a Salva, eh, jo crec que és aquest, el, el retrat Carlos Maíques, el dibuixant eh, que ha treballat amb vosaltres, aquest retrat grupal, que la veritat és que hi ha ja que veure en quatre ratlles el que un professional pot aconseguir, veritat, suposo sí. que encantats de la vida d'aquest retrat Sí, grupal. perquè no el coneixia i a més també la, la primera volta que ens feia una devolució així in situ, en un plis-plas, i com diu ell bueno, a tots ens va agradar molt no? i de fet va en passar a fer línies i a canviar dibuixos en sí. en esa, o sigui, sea, han segut dues classes en ell, molt molagradoser. <laughs> de total, no? Una cosa, eh, sí. quan comenceu a treballar sobre l'agenda, eh, a principis d'any o a mitjan a mitjan d'any o quan comença el treball? Realment, o sigui, sea, sempre a esters dates, no? En quan s'avança una miqueta més perquè tot el món la tinga que li fa molta falta a de Sí eh, doncs, com que és tan pront, o sigui, sea, normalment acaba Nadal perquè després ja vos contarem que hi no ha més projectes i ja es comencem a partir d'ahir. O sigui, a març estem ja molt involucrats. O sea, que és com un poc com de les falles o qualsevol sí. tipus de feina efímera. Aquesta eh, no és efímera perquè dura tot l'any a les teues mans, però és un continu. ¿sí? Mm. Eh, anem a recordar, eh, Natàlia, estem en el mes de la salut mental. Eh, vosaltres heu anat a la manifestació a València, és a dir, que esteu, esteu ben presents en aquesta relació també amb la, amb la plataforma. Eh, sou molt actius en aquest sentit. Sí, eh, diguem que hem anat a, a la manifestació del dia 27 que es fa a València, que és des de la plaça del Carmen, de la Virgen, eh, de la de la Virgen a, una, a un, on som visibles perquè la nostra, la nostra identificació és que portem paraules i, però no paraules normals sinó paraules verds que és, eh, eh, que és el color de la salut mental uh -huh. i bueno, pues, solem anar a aquestes manifestacions i després n'hi ha una altra en, en maig uh -huh. eh, La vostra reivindicació Natàlia és molt eh, senzilla molt clara demaneu com qualsevol altra persona un treball adequat, un, uh, un reconeixement. És a dir, les vostres reivindicacions són clares, com poguera ser les de qualsevol altra persona. A veritat? Sí, les nostres reivindicacions són ben clares. Volem un treball digne i que, sigui, i que sigui adaptat a les nostres necessitats o si no o si no hi ha un treball per lo menos una pensió digna però, mm. però per lo menos que perquè hem vist per ahir que n'hi ha pensions que, que, que estan per estan pagant 300 euros, que en aquests 300 euros, la veritat, entre medicines i tot, no, no té la gent per a res. Mm. Entonces, voldríem una, una pensió que fos més, més digna i, i que ens permetis que pues, això, pues, ja ser més independents, més autosuficients de la família i tot això, i que no caiga tot la nostra família. Clara, eh, ho té molt clar. Sí, perquè és una de les mancances que n'hi ha, que n hi ha salut mental. N'hi ha apartats contemplats dins de la legislació o dins dels treballs, no? o bueno, l'exemple és el síndrome de Down, que està com molt ben considerat a nivell social i mm. bueno, adquirixen de treball, i me, me sembla que és una lluita que porten molt bona i però la salut mental no és tan ben mirada perquè tenim aquest estigma, estigma, de suposada perillositat quan no és així, ni mm. hi ha estudis ni hi ha comprovacions jo crec que estem fent ahí un empujando per a que pugui ser no, ese canvi de mentalitat i de, i de contratació perquè sí. n'hi ha gent preparada, o sea, hi ha gent en qualitats no? i en mm. qualitat com per adquirir un lloc de treball adequat. Sí. I si no, com diu Natàlia, Ah. Pensions dignes, per favor. Sí. Eh, jo crec que la millor manera d'involucrar-se, una, bueno, una de les millors maneres d'involucrar-se en la vostra lluita, en la vostra reivindicació, és eh, tindre el carnet de bojos. Eh, en aquesta qüestió també és una campanya eh, que ja és també una, una tradició. Eh, malament aquell que no tinga el seu carnet de, de boig o boja... Eh, també important, no és element. De fet, és que el eh, que volem contar-vos, ja que estem així, no és la sí. renovació d'aquest carnet sí. i en, en què estem al mig de l'agenda la que no li lleva aquest punt de botxeria saludable que reivindiquem, no? Sí. eh, que la gent se faça en ell. Estarà a la part de tot el món, tant en la seu com el dia de l'agenda com el que vindrà després que ja vos contaran ells el que n'hi ha, perquè sí. ten moltes notats. Sí. De moment per atacar en l'agenda, eh, com es pot aconseguir l'agenda. La, jo la, si la vull eh, per a no anar a darre de, de pau corres pel carrer i agobianant la pau, l'agenda, pau, l'agenda. N'hi no. han vies oficials sí, per aconseguirla. A aconseguir per eh, on, què té que fer la gent que buiga l'agenda? La, Os la pot aconseguir a través de les llibreries Àmbar i Gavina o bé, venint a la seu nostra, que es troba a la Casa Natura, o a través del correu electrònic www.colectivobertament.org i en el Facebook. Anem a repetir-ho, en la llibreria Ambra eh, i també la llibreria Cabina de Gandia, en la, la vostra seu, en el vostre, el, el la mm. zona zero de treball exacte. de Col·lectiu Obertament, que és la Casa de la Natura, allà al Parc Ausias Marc, allà esteu, exacte. o bé a la pàgina web eh, www.col·lectiu.com col·lectiuobertament.org i també en la pàgina de Facebook que posa el colectivobertamen. Sí. Se vos troba. També tenim un canal de YouTube eh, que també podeu entrar, un ah, sí. canal de obertament. Bueno, i també dir que també eh em la pàgina web uh -huh. que la gent ara pot pot entrar i pot veure que a més de l'agenda bueno, la és el nostre producte estrella, sí. però me, a més d'això hem fet més coses, n'hi ha bosses, n'hi comenteu... ha, ha, bosses que hem fet en un taller d'estampació en, en, tinta, en tinta xina i, i bueno, pues el n'hi ha moltes coses més i allí pues, pots accedir perfectament a la pàgina i pues, n'hi ha un botó que crec que posa col·laborar i uh -huh. i n'hi ha una tenda on estan tots els productes, samarretes també, amb les que portem jo i el meu company, uh -huh. Salva. Uh -huh. Portem aquí la, la identificació... Obertament, de, també. no exclusiva, la marca no exclusiva, la veritat mm. és que... Sense exclusió vol dir. Sí, és sí. eh, eh, el matís. doble, és el joc. La veritat és que no pareu. No, no parem, no. no. Però és que... No, diguem, no, podeu, no podeu parar dins. No no n'hi ha un parar. Ah. Sempre hem de seguir endavant per aconseguir els nostres projectes i el que nosaltres volem. Ah, perfecte. Pau, eh, alguna cosa de més que afegir sí, per posar el punt final? Perquè el punt final seria un punt seguit des de, per ah. part del col·lectiu, com diria Natalia, quan entreu a la pàgina i si no ja, ja quedeu tots i totes informades, el, que, el 15 de novembre uh -huh. en l'Espai Sant Marc s'inaugura la Bienal, o sigui, sea, la primera, comencem ara, la Bienal d'Art, no? que és Lluitart, de lluir y de y de lluitar. Ajá. Entonces, la inauguración de, de, de la de la exposición es el día 15 en la nostra intervenció en ese recorreguts 15 anys. Mes, toda la producció artística que ha hagut en guany, ¿no? Mm. Com a novetat. Sí. Eh, estem de la mà de Rosa Mascarell, que és la sí. la nostra comissària, que crec que ja viu parlat i això ens porta a aquell dia 30 perquè també ve gent de fora, ve gent de Japó, d'Estats Units en obres. Sí, es... recorde la xerrada que vam dir Rosa que, que, que estava aquesta participació es... internacional que això, per això, o sigui, sea, va donar també categoria o visibilitat al, al mm. col·lectiu encara que el col·lectiu té un treball intern Que sí. no siempre es conta y esté en el día a día. Y como al final lo colofó de esa jornada, el día 30, en el Teatro del Rabal, que eso también uh -huh. es importante, como novedos, ni una jornada de arte y recuperación, aunque también ve una chen ...molbona... Uh -huh. eh, y es como, vamos, ...digne de, de, de ocuparse de entrar. i apuntar-se, perquè ja sabeu que la cosa ja està tenint èxit, no? Perfecte. O sigui, sea, que ja sabeu que n'hi ha agenda... N'hi ha agenda i, i n'hi anar... ha ja activitat per obrir l'agenda, <laughs> sí. efectivament. 15 sí. i 30 de novembre, ahí Ajá. està en la web, col·lectiuobertament.org ahí està tota la, la informació mm participen i estiguen al costat del col·lectiu obertament moltes gràcies Pau, a Natalia i Salva per estar amb nosaltres, tot un plaer com sempre. a vosaltres, moltes gràcies ja ho sabem, col·lectiu obertament eh, treballa de valent i valent compartir aquest treball de moment ahí està, aquesta agenda ja tota una tradició que poden trobar en la llibreria Ambra, llibreria Gavina, les dues de, de Gandia, en la seu de col·lectiu obertament, en la Casa Natura, ubicada en el Parc Ausias Marc de Gandia, i també en la web, www.colectiuobertament.org. Ahí estan les vies per a fer-se en esa agenda del col·lectiu Obertament. Posem el punt i seguit en el test de magasina Teresa Fort perquè avui també toca conèixer alguns dels premiats de la gala dels Premis Grupo Ràdio Gandia. Eh, fins a arribar a la gala de lliurament dels Premis, anem coneixent-los. Mm -hmm. El jurado de la novena edición de los premios Grupo Radio Gandía ha decidido premiar en la categoría medicina al doctor Ramón Rogel Bertó por su talento, juventud y, evidentemente, muchos otros méritos que, que atesora este doctor. Ramón, enhorabuena por el premio. Muchas gracias. Estamos hablando de que una especialidad como es la urología que usted eh, profesa, de alguna manera, ¿cómo ha evolucionado a lo largo de los últimos años? Eh, estamos hablando de que supongo que el tema del diagnóstico habrá variado mucho con eh, la incorporación de nueva tecnología. Coméntenos en este aspecto. Pues bueno, sí, la, la urología, como todas las demás especialidades médicas, han evolucionado muchísimo y se ha dado mucha cabida tanto a las nuevas técnicas de imagen para mejorar el... El diagnóstico, como la resonancia, que está teniendo ahora mucha participación en la, en la próstata, como también nuevas técnicas genéticas, nuevos, incluso participación de, de animales. Eh, ahora mismo hay un ensayo clínico en curso con la participación de perros. Para detectar en la orina ciertos metabolitos que podrían ayudar al diagnóstico del cáncer de próstata. Y eso que usted es muy joven, pero entiendo que desde que eh, cursó sus, sus estudios, en ese poco tiempo se ha dado un, un boom gigantesco ¿no? en, en ese avance médico, en, en esa especialidad en la urología. Sí, la urología, quizá por la, por la mayor conciencia de la población. Es una especialidad que, que en principio se creía limitada solo a los hombres, pero es evidente que no. Todo el mundo puede tener piedras en los riñones, todo el mundo tiene infecciones de orina y lamentablemente todo el mundo puede tener un tumor en el riñón o en la vejiga. Hablamos precisamente de esa palabra maldita, el tema del cáncer. Eh, usted por la especialidad también que, que tiene que tocar a diario, la, la cuestión de cáncer testicular, de próstata, ¿están aumentando el número de casos, doctor? Eh, ¿A qué razones se pueden deber? El... El cáncer de próstata no es que esté aumentando su incidencia, sino que se detecta más. Se detecta más porque hay técnicas de más avanzadas, técnicas de imagen, como decíamos, analítica, se hacen muchos procesos de cribado habitualmente y entonces se detecta más y se trata más. Incluso hay algunas corrientes científicas que dicen que se pueda estar haciendo un sobretratamiento del cáncer de próstata. En cuanto al tumor testicular, pues bueno, el tumor testicular es el, el, el la peor opción porque, aunque tiene mucha tasa de supervivencia, el grupo de edad que afecta es un grupo especialmente sensible porque afecta a adolescentes, eh, menores de 40 años, entre 15 y 40 años es el grupo de edad afectado. Y entonces es un grupo muy sensible que, que causa mucha alarma social y que ahí sí hay que entrenar mucho más a la población a la autoexploración, igual que, hace, que se hace la autoexploración mamaria, hacer autoexploración escrotal y testicular para detectar lo antes posible los cambios que puedan ser susceptibles de ser diagnosticados y tratados. Porque esa detección precoz, eh, doctor, entiendo que está favoreciendo ¿no? el, el hecho de que puedan solucionarse esos casos de cáncer y, y llegar pues eso, una, a una vía positiva. Sí, eso como en todos los cánceres de todas las especialidades, lo de cuanto antes mejor es, es también aplicable a estos casos. Estábamos comentando la, la cuestión de que no solamente es aplicable la urología a, a, al hombre, sino también a la mujer. Eh, la cuestión de las infecciones de, de orina, que normalmente la, la, la mujer tiene, suele tener más, entiendo, eh, suele tener más infecciones de orina por su propio aparato reproductor, etc. Eh, ¿Este hecho en qué puede derivar si no se trata una infección de orina como, como, suele, como debe tratarse una, una infección de este tipo? Las infecciones de orina, normalmente los pacientes que consultan son o bien mujeres muy jóvenes o bien ya mujeres. En edad menopáusica. El, el grupo de, entre estos dos no suele ser tan frecuente en la consulta. Eh, en principio, derivar en algo potencialmente más grave, pues si, bueno, si una infección banal en la vejiga, lo que se conoce como una cistitis, progresa, pues puede eh, derivar en una infección urinaria ya en los riñones, una pielonefritis, que ya cursa de otra forma, suele tener fiebre, malestar general y bueno, pues es otra cosa. No es que eso pase en todas las infecciones de orina no tratadas, pero bueno, potencialmente podría ocurrir. Las infecciones de orina en, en mujeres premenopáusicas, el grupo de que hablábamos antes de las mujeres jóvenes, se considera normal o habitual tener entre una, dos, hasta tres infecciones al año. Eh, si esa es la situación, requiere un estudio, pero tampoco se debe ser muy intensivo con esto. Si ya aparecen más, pues por supuesto hay que tratar. Y en las mujeres en edad posmenopáusica o menopáusica, pues bueno, ahí hay que combinar varios tratamientos porque se ha perdido un poco el, el buen estado de, del trofismo vaginal, de la mucosa vaginal. Sobre eso también hay que actuar, aparte de, de todas las medidas urológicas y, por supuesto, descartar cualquier causa tratable que esté generando las infecciones de orina. Doctor, la, curva, la curvatura del, del pene, otras afecciones eh, comunes que son muchos los casos que, que se dan en, entre hombres sin embargo los hombres son muy reticentes por tema de pudor no sé exactamente ...acudir a una consulta con el con el mientras que las mujeres todo lo contrario han asumido como algo muy muy normal no el acudir a una ginecóloga y que les pueda a lo mejor eh, en su en el caso de, de que ocupa pues poder diagnosticar la, la cuestión que, que tengan en, en que tenga que tratar sí la curvatura de pene y todo el tipo de disfunción eréctil eyaculación precoz todo ese tipo de... De alteraciones sexuales, realmente cuesta que el, que el paciente consulte. Pero bueno, la curvatura de pene es muy común, cada día la consulta vemos más. Es una enfermedad que, que alarma mucho a, al paciente, pero bueno, en, la, digamos, en el 90% de casos la alteración en la curvatura de pene es solo una alteración funcional. El paciente va a consultar por las limitaciones que le plantea esa, curva, esa curvatura a la hora de mantener relaciones sexuales. Eh, como digo, en la mayoría de casos no es un problema que vaya a derivar en ningún caso en, en una patología maligna, en un cáncer de pene, ni nada de eso. Normalmente la consulta es por un tema funcional de he notado esta curvatura, me resulta molesto para mí o para mi pareja mantener relaciones sexuales. Y ahí viene la demanda de una solución. Hablemos ahora de infertilidad, doctor. El, la cuestión de que la maternidad de la mujer muchas veces está condicionada por esa eh, edad avanzada, ¿no? Cuando, por el tema del acceso al mundo laboral, etc. A partir de 40 años suele a lo mejor intentar buscar la, la mujer un, un niño. En el caso del hombre, el, el hecho de, de intentar buscar eh, pues eso, un, un posible crío a partir de, de cierta edad puede derivar en algún tipo de problemas en ese feto, en el futuro bebé. En realidad eso, los, la fertilidad casi siempre ha estado eh, centralizada en la mujer. El caso del hombre tiene muchísima menos carga científica y muchos menos ensayos clínicos a sus espaldas que pueda ser el mundo de la mujer. Pero sí es cierto que en cuanto a la edad paterna eh, hay algunos artículos varios que, que postulan que sí que pueda tener una repercusión en el futuro bebé la edad, la edad paterna. Pero todos se preguntan lo mismo cuál es el punto de corte. El punto de corte va a ser más relajado en el caso del varón que en el caso de la mujer. Eh, no van a ser los 35 años, que suele ser el, el digamos el cambio fundamental en el caso de las mujeres, sino que se puede avanzar un poco hasta los 40-45 años. Pero sí es cierto que tanto la fragmentación del DNA de los espermatozoides se incrementa con la edad, la capacidad de fecundación de esos espermatozoides también es menor con la edad, y todo eso digamos que sería la fase previa a la concepción, pero luego también en el desarrollo embrionario y desarrollo de, del bebé nacido ya, la edad paterna pueda, tener una, pueda ser un factor condicionante. Ha bajado mucho, como bien sabe, el tema de la calidad del esperma. Entiendo que seguirá bajando en, lo, en los próximos años, ahora nos lo comentará. Eh, ¿Sería exagerar mucho si dijéramos que para concebir a un niño va a ser necesario dentro de unos años tener que acudir a lo mejor incluso a bancos de esperma? Hombre, eh, sí es cierto que se revisó por la Organización Mundial de la Salud la, los criterios para considerar que un estudio de semen estaba alterado. Se revisaron a la baja en el, en el 2010 porque se estaba viendo que eran muy exigentes mh, acorde a los valores de semen de, de la población en ese momento. Eh, lo de recurrir al banco de semen para una gestación, eh, bueno, si baja en todos, entiendo que en los donantes de semen también bajará, con lo cual estaremos todos un poco en la misma línea. Los bancos de semen ahora tienen un papel fundamental. Para, para poder colaborar en la gestación con, con las parejas que, que no pueden hacerlo de otra forma. Y se utilizan y se utilizan mucho, por suerte. Eh, toquemos también una cuestión, ya me interesa su, eh, su versión como profesional. ¿vale? Hablamos, por ejemplo, del hospital de Alcira, sabe que recientemente eh, pues, revertió ¿no? la, la gestión ya al tema público, antes era de gestión privada. ¿Se está demonizando el hecho de que sean las empresas privadas las que, la que lleven este tipo de, de gestiones sanitarias? Pues yo, la verdad es que ese tema desconozco, o sea, comprendo la noticia, la sé, pero desconozco a nivel de gestión cómo puede, cómo puede afectar que sea privada o pública. Lo que sí que yo creo que se debe hacer en cualquier caso es optimizar los recursos, tanto materiales como profesionales, al máximo. Es decir, hay veces que a alguno le puede parecer extraño que de 3 de la tarde a 10 de la noche los quirófanos de un hospital público estén funcionando a, a, a baja intensidad, mientras que por la mañana lo hacen a... A intensidad completa. Pues todas esas cosas, siempre llegando a un acuerdo con, con todas las partes, se podrían optimizar para, para intentar ofrecer el mejor servicio posible a, a los ciudadanos. También su versión al respecto de otro tema eh, muy controvertido, como es, por ejemplo, el tema de la investigación, investigaciones que parece que no tengan un apoyo suficiente por parte de la, de la Administración. En este sentido, eh, se tiene que recurrir a lo que es investigación de farmacéuticas y demás que paguen esos estudios. ¿Cree que de alguna manera puede condicionar el, el, pues eso, el, el asunto sobre el que se vaya a, a estudiar, a investigar? Eh, espero no pensar que los resultados de un ensayo clínico financiado por las industrias farmacéuticas están, están versionados o son parciales, pero sí es cierto que ahora mismo para investigar cualquier cosa hace falta una dedicación muy alta en tiempo y una dotación económica también muy alta, porque eh, para que todo salga bien, para que la seguridad del paciente o de los participantes en el estudio sea como debe y no haya ningún, ningún fleco suelto, hay que hacer muchísimos papeles. Hay que gastar mucho dinero o invertir mucho dinero, según se mire. Y es un proceso largo, y, pero eso también valida los, los resultados. Es decir, no es una cosa que nos hemos reunido aquí cuatro y hemos dicho, venga, vamos a probar en estos diez pacientes, no. Ahora todos los consentimientos, todo el tema de las pruebas, todo el tema del doble ciego, el, la estadística, la Agencia Española de Medicamentos, si se utilizan productos, todo está controladísimo, por suerte para todos, pero eso hace que, que, que para conseguir resultados en un ensayo clínico. El proceso sea largo y la dedicación de los investigadores, si no completa, sea alta. Doctor Ramón Rogelberto, premio Recordemos Medicina, en los premios Grupo Redilla en esta novena edición. Nos vemos ese próximo 16 de, de, de noviembre en el Teatro Serrano, eh, para eso, para de alguna manera pues reconocerle su importante labor. Muchas gracias. Nos veremos para entonces. I ja no res més, això és el que teníem preparat. Moltes gràcies per la seva atenció, ens acomiadem. Fins a demà, en un nou programa, a ser el de Telesaport, que ho passem bé.